Una copeta de porto després de sopar calma el dolor i ajuda a dormir bé, sense malsons, i aixeca l'esperit. Què ha dit, esperit? Bona nit, àvia. Com és que està tota sola, quan a casa seva és plena de dones que li fan companyia? Companyia? Oh, ens vestim-te sola, ja t'ho dic. L'únic que valia la pena en aquesta casa era el Mastou, el marit de la meva filla Gavi. La Gavi? Mira quines penques! Tu creus que una filla li pot dir això a la seva mare? Mama, para de protegir-la i para de donar-me lliçons. Si et veiessis els ulls de bruixa alcohòlica, ets una mentidera, mama. Una mentidera i una hipòcrita devorada per l'avarícia. Ui, sí, que Vull fort. haver deixat que et podrissis a casa teva. Filla ingrata. Com t'atreveixes a parlar? Vols una copeta per refer-te de l'ensurt? No, gràcies. Sóc un fantasma abstemi. Jo bec una miqueta. Ara, això sí, és l'únic vici que tinc. Perquè les meves filles, deixa-les anar. La Gavi, a més de tractar malament a la seva mare, Estic tan decebuda s'ho dels fa amb la homes que Pierret, sovint estimo la més germana del meu gendre, una dona. que també està feta una bona arracada. Tinc ganes d'estrangular-te. Tinc ganes d'arrencar-te els ulls. Tinc ganes de matar-te i crec que ho vaig a fer ara mateix. No res. Estava conversant. Sí, ja ho hem dit. No és el que us penseu. No, si no ens pensem res, només us hem dit. No feu alguna cosa. Mami, la injecció. Ai, i l'Agustí està enganxada. No, dona. No parli així de les seves filles, que són molt maques i se l'estimen molt. Ja. Oh. I les meves netes tampoc no es queden enrere. La Catherine sempre està pensant en el mateix. Ja deia jo que eres una frígida. Frígid què? I ara? Què vol dir aquesta nova paraula? Frígida? Vol dir que ets com un frigorífic. Ets massa freda per sentir plaer. Una copeta de porto després de sopar. Va bé, saps? I la Susan m'encanta fer-me patir. Van entrar a la meva habitació i me les van provar. Algú que sabia on era l'emmagatall. Sota el coixí. Sota el coixí, esclar. Com ho saps tu? Home, ja ho sap tothom. Tothom! Sí! Ai, Sort que la minyona se salva de la repassada. La Louise, aquesta mala bèstia, aquesta només sap enredar els senyors de les cases on treballa. Oh, quina mala peça! Vaja, doncs no se n'ha salvat ni una. Escolti, àvia, a vostè no li agrada ningú més a part d'en Marcel? Escolta, fantasma, tu no estàs gens malament. Encara que la teva cara de bossa de paper no m'acaba d'agradar. Està bé, per vostè me la trauré. La bossa. Què li sembla ara? Així m'agraden els homes, esbojarrats, sense cap. Molt bé, però jo no sóc un home, sóc un fantasma.